Hi ha coses que, a primera vista, poden passar desapercebudes. Un gest, una conversa, una mà que ajuda. I potser també un barret taronja, deixat damunt d'una taula, esperant el seu moment. La Fundació Onada és aquí, al polígon, però el que passa aquí no es queda aquí. Cada dia, des d'aquest centre, surten persones, activitats, aprenentatges i vincles que arriben molt més lluny. Arriben al poble, a les escoles, a les entitats, als comerços, als espais esportius, a la ràdio, a la biblioteca, a la festa. Perquè Onada no és només un centre. Onada és una manera de formar part de la comunitat. Ser i estar actius ens dona salut i benestar. Durant massa temps, les persones amb diversitat hem estat mirades des de la pena, des de la distància o des del paternalisme. Però aquesta no és la mirada que volem. Les persones que formem part d'Onada no només aprenem, també ensenyem, perquè els talents i les habilitats també ens defineixen. La inclusió real no passa només dins del centre. Passa quan les persones poden participar de la vida del poble, quan poden aportar, decidir, ensenyar, aprendre. A Onada hi ha moltes maneres de comunicar-se, de treballar, d'aprendre, d'ajudar i de participar. Hi ha constància, hi ha alegria, hi ha sensibilitat, hi ha oficis, hi ha capacitats, hi ha persones amb molt per aportar. Les persones de la Fundació Onada aportem moltíssim a la comunitat. Només necessitem els suports adequats per tenir oportunitats. A Onada es rep molt, però també es dona molt. Es dona feina, es dona temps, es dona compromís, es dona presència, es dona comunitat. Les diferències no ens separen, ens complementen. I quan això surt fora, quan el poble ho veu de prop, alguna cosa canvia. Canvia la mirada. La inclusió no passa només dins d'un edifici. Passa quan una persona participa en una activitat esportiva, quan col·labora amb una entitat, quan va a la ràdio, quan comparteix una activitat amb una escola, quan ajuda en una acció comunitària, quan és present als espais on passa la vida del poble. Quan fem activitat fora, la gent es coneix més. Participar de la comunitat de manera activa ens regala oportunitats úniques. I després de molts anys, Onada ja no mira Torredembarra des de fora. Onada forma part del motor de Torredembarra. Cada porta oberta és molt més que una activitat. És una oportunitat. El voluntariat ens transforma. Cadascú al seu clima. Hi ha vincles que no es construeixen d'un dia per l'altre. Es construeixen amb temps, confiança i feina compartida. Fa gairebé 10 anys que la Fundació Onada col·labora amb el barri de Baix Amar preparant les guirnaldes de la Festa Major de Sant Joan. Any rere any, moltes mans han retallat, pintat, enganxat i cuidat cada detall. Quan les guirnaldes pengen a la plaça, potser molta gent les veu només com una decoració, però darrere de cada color hi ha hores de feina, il·lusió, aprenentatge i orgull. Hi ha persones que han posat una part d'elles en un espai que és de tothom. I això també és inclusió. No només assistir a la festa, no només mirar-la des de fora, sinó ajudar a fer-la possible. Aquest any, Onada no només prepara una part de la festa. Aquest any també hi posa veu, perquè la comunitat és més bonica quan hi cabem tots i totes. Aquí aprenem, però també fem feina. Jo també soc part del poble. Ajudar a Càritas parroquial és un orgull. La natura ens fa lliures. Sense ells no podríem jugar al bingo. Poden ser els seus ulls, les seves orelles i les seves mans. Tots junts, sumem!
sigui amb les manualitats, la sabonada, les aromàtiques, els contacontes o amb l'ajuda de la secretària. Sí. A les escoles gaudim i aprenem de les activitats compartides. I treballem per canviar mirades. Cada persona aporta una mirada única al món. Les ganes d'aprendre i de créixer no tenen límits ni etiquetes. De vegades, des de dins, ja no ens adonem del valor que té tot això. Sembla normal sortir, participar, preparar activitats, anar a les escoles, compartir espais i col·laborar amb entitats. Però des de fora, aquest valor es veu molt clar. Ho diuen les escoles, ho diuen les entitats, ho diuen les persones que han compartit camí amb Onada. Quan Onada entra en un espai, no només hi porta una activitat, hi porta una pregunta. Com mirem la diferència? Quin lloc donem a cada persona? Quines barreres encara hem de trencar? Perquè la inclusió no es construeix només amb bones intencions. La inclusió és un camí compartit. No és ajudar algú, és construir plegats. Per això avui també volem donar les gràcies. Gràcies al barri de Baix de Mar per aquests anys de confiança. Gràcies per haver comptat amb Onada, per haver valorat la feina feta i per haver convertit aquesta relació en una part viva de la festa major. Gràcies també a totes les entitats, escoles, clubs esportius, serveis, empreses, famílies i persones voluntàries que durant aquests anys han obert portes. Gràcies per les oportunitats, per la paciència, per la confiança, per mirar diferent. Cada activitat compartida ajuda a trencar una barrera. Algunes barreres es veuen, altres no. També hi ha barreres dins el cap, en la manera com mirem, com parlem i en allò que esperem dels altres. La inclusió comença quan mirem les persones amb el cor obert. Aquest vídeo també vol parlar d'això, de trencar barreres, de canviar mirades, de deixar de mirar des de fora. I ara tornem a aquell barret taronja. Al principi era només un detall, un objecte damunt d'una taula, un color entre materials, una presència discreta al centre, a les activitats, a les guirnaldes i al poble. Però ara ja sabem que no és només un barret, és una invitació a mirar diferent, a escoltar millor, a donar lloc, a participar, a entendre que la inclusió no és una feina d'uns quants. La inclusió també depèn de tu, depèn de com mires, de com aculls, de com obres una porta, de com dones una oportunitat. Posar-se al barret no vol dir fer un gest bonic, vol dir posar-se al costat de les persones, al costat de les oportunitats, al costat d'una comunitat més oberta, més justa i més humana.